particular. Identificam ara, alguna cosa, ara entrem a les Roques Encantades. Sí, ja. I... o també, com diu el Josep, Roques Encadenades. Ah. I això resulta que era el dimoni, fa molts anys enrere es dedicava a tirar aquestes pedretes contra el poble d'uns cavalls d'en Bas, que està aquí baix. I van resar molt, i van aconseguir petrificar totes les pedres i quedessin enganxades unes amb les altres, i així el dimoni ja no els hi va poder tirar més pedres. I com totes les llegendes, tenen la seva part de veritat, perquè a l'edat mitja, a l'àrea d'Olot i tal, hi havia molts moviments sísmics. Thank you.
we feel the same, we love what we hate. We lie, but we know we can't water what doesn't grow. Give up, let it go. But we fell apart just in time. You say at least it was worth the try. At least it was worth the try. At least it was worth the try. I drive from your place. Miss your lips, but I hate the taste. No fun in this.